La primera proposta ens porta fins a l'Aldea perquè aquest proper diumenge, dia 16 de desembre, tindrà lloc la segona edició de la Fira de Santa Llúcia. Per parlar-ne d'aquesta fira i una mica també de totes aquestes activitats preparades al voltant d'aquestes festes de Nadal, tenim amb nosaltres el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de l'Aldea, Simon Falcó. Simon, benvingut. Hola, què tal, com estem? Molt bon dia, molt bon dia. Podem dir que arriba el Nadal a l'Aldea o com? Bueno, jo penso que sí, en l'encesa de les llums, aquest espírit nadalenc que tothom esperem, encara que renunciéssim tots una miqueta en ell, però estem tots il·lusionats de cara que arribi, que ja està aquí el Nadal a l'Aldea. En l'encesa de llums també es dona una mica el tret de sortir d'aquesta campanya de comerç, no? Perquè no hem de tindre en compte que el Nadal té moltes coses, però a banda té un important sector comercial que es mou. Bueno, ja ho diu lo dicho, no? Que la festa del Nadal i bueno, la festa dels enamorats ho va inventar el corte inglès, no? Això és el que diu lo dicho. Sí, és una mena de festa una miqueta comercial, però també la part humana i la part d'estar en família també juguen un paper molt important dins d'esta festa. I nosaltres, doncs, bueno, en l'encesa de les llums, doncs, ja simbolitzem una miqueta l'inici d'aquesta campanya nadalenca. I ara arriba este diumenge, esta segona fira de Santa Llúcia. Això vol dir que l'any passat va ser la primera. Correcte, va ser una aposta per part de la nostra regidora d'ensenyament i turisme. No, a l'Aldea no s'havia fet mai cap festa de Santa Llúcia, o cap festa, cap fira de Santa Llúcia, perdoneu. I bueno, la veritat va ser que l'acceptació per part del poble de l'Aldea i sobretot dels comerciants va ser un 10, i bueno, enguany hem decidit, o va decidir la regidora, per continuar-la i tot l'equip de govern al costat d'ella i intentar ajudar-la en el que es pugui. Per això estic aquí jo avui mateix, ella pues, està fent les seues tasques, ella no està com jo en dedicació plena al nostre ajuntament i me toca vindre a mi a promocionar-la, però ho faig amb molt de gust i en nom d'ella. A més, tu toca ser una miqueta el portaveu, no?, de totes aquestes coses, perquè, clar, per poder quadrar en les hores i poder sortir als mitjans. Correcte, sí, sí, ens interessa molt promocionar i ens interessa molt quan vosaltres ens acudideu poder pujar perquè el nostre poble surti. I, bueno, ho faig molt a gust i sempre comptant amb els companys i sempre intentant nombrar-los i que siguin ells els protagonistes. Aquesta Fira de Santa Llúcia trobarem els pues, expositors o les diferents parades dels comerços, però a banda d'això ha muntat moltes activitats per a que tota la família, com aquell qui diu, trobe el seu entreteniment. Pues la veritat és que sí, a part de, evidentment, els diferents comerços del nostre poble que tindran a bé vindre a exposar els seus productes, pues, bueno, hi ha una sèrie d'activitats, la xocolatada, hi haurà un envoltant d'animalets que composaran un Belén viviente, que també per la tarda se significarà, en què participa gent del nostre poble. També comptarem en la sortida de les oques, aquestes oques tan famoses que estan al Renaixement, les tindrem a l'Aldea, no les hem vistes mai, jo les he vist alguna vegada al Renaixement, tindrem la sortida de les oques i bueno, al Couture també l'empresa, o sigui, la nova marca que aglutina comerç i turisme del nostre poble també farà activitats en pintacares, sobretot també comptem molt en la col·laboració de l'Escola Bressol del Delta i en l'Esplai Quatre Torres, que són els que realment portaran una miqueta el cotarro d'aquest dia ple d'activitats en què també acudirà, me penso que m'han dit el Pare Noel. I bueno, serà un dia que penso que tothom que vulgui anar-hi s'ho podrà passar-se bé i que com estem passat pues, ho disfrutarem. I a banda d'això, quines altres activitats s'hi viuran més al Nadal a l'Aldea? Perquè bueno, suposo que estan les tradicionals, però n'hi ha algunes, però jo què sé, igual podem fer esports, no? Perquè teniu la Sant Silvestre, que ja està anunciada. La Sant Silvestre, en la segona edició de la carrera, no me'n recordo ara com se diu, la carrera que van els gossos. Canicross. Molt de bé, tu has dit Canicross. És la segona edició del nostre poble, l'any passat també va ser un èxit i bueno, sí, se podrà fer esport a partir del que la gent realment vulgui, també se podrà el mateix dia fer una caminata popular, que també això és. I a part de fer esport, doncs, bueno, els actes tradicionals que ja són les dues sortides, organitzades per les dues ampes del Pare Noel, en què també hi haurà xocolatades, la xocolata és una de les coses que es fa. I així com fa una miqueta de fresqueta. Correcte. I amb crios i tot això, a tots ens agrada una miqueta de dolç. Entra molt bé. Després doncs, ja passem, evidentment, durant aquestes activitats de Nadal, passarem a la Revetlla de Cap d'Any, que organitza des de la nostra regidoria de festes, el Toni Gilabert encapçalant-la, en una revetlla que aquest any passat també va ser molt participativa, organitzada al nostre pavelló i que va ser una gran festa per donar l'entrada a este 2019.
i ja, com ell que diu, tancaríem els actes en la cabalgada que justament també organitzen tant la Míriam, i Albert, que són els nostres regidors d'ensenyament i de cultura respectivament. També molt participativa, en motius nous, i esperem que els Reis Mags pues, vinguin carregats. Home, sí, però no de carbó, de regal, no, sobretot. No, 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 els xiquets i les xiquetes del nostre poble i la gent gran ens han portat bé. Adéus, així, així, rai, així estem tots salvats. Això serà una mica lo del Nadal, però el que sí que havíem de recordar és que este diumenge se fa esta segona fira de Santa Llúcia, que obrirà les seues portes a partir de les 11 del matí i fins la tarda durant tot el dia. Més o menys on te la situem per a que la gent... La fira se situa a la plaça de l'Ajuntament, que és la plaça on està la part de detrás de l'Ajuntament. Se situaran tots els actes allí, al voltant d'aquesta plaça estiran els comerciants i a un roglet així més al centre hi haurà com una mena d'escenari on s'aniran desenvolupant tots els actes, la cantada de Nadales i totes aquestes coses que s'aniran organitzant, i també a un rogle més central pues, estirà el roglet viviente que se farà per les tardes, per la tarda. Hi haurà una exhibició i llavors també aquesta sortida de les oques, no? Correcte, aquesta sortida de les oques jo penso que tothom l'està esperant, perquè nosaltres això allí a l'aldea no ho hem vist mai i ja veurem si es porten bé aquestes oques, que no se mos desgarrien. No, home, no, segurament que sí, perquè a més les oques ja donaran l'inici d'este pessebre vivent que se podrà veure en teoria a partir de les 5:30 de la tarda. Simón, alguna cosa que mos haguéssim deixat? Animem a la gent a que es passi per l'aldea, perquè segurament que trobarà alguna coseta necessària per aquests Nadal. Com a mínim trobaran l'acolliment dels aldeans, que en això ne som bons garants de l'acolliment i de l'hospitalitat aldeana. Després pues, poden anar als nostres restaurants a disfrutar dels nostres menús, perquè estos sempre estan preparats per a rebre, i com a no, pues, el nostre comerç, que este dia pues, estirà al carrer, i penso que un ambient nadalenc propici. Esperem que el temps ens acompanyi, les llums estan engegades, no podem demanar altra cosa més. Que tot funcioni bé i que tot ens vagi bé. I tant, segurament que sí, i el temps sembla que sí, que farà bona hora. Vull dir que diu que baixen una miqueta esta setmana, però de cara al cap de setmana torna a pujar les temperatures, que hem tingut prou aigua i de moment vent també. Doncs ja ho saben, aquest proper diumenge, dia 16 de desembre, aquesta segona fira de Santa Llúcia, a partir de les 11 del matí, com veuen, al cartell moltíssimes activitats programades per a tot el dia, per a que tothom trobi el seu espai i el seu entreteniment. Simón, moltíssimes gràcies per haver vingut, que surti molt bé i també que vagi molt bé el Nadal. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos a vindre a explicar i a promocionar el nostre poble.